Soy Judith, tengo 33 años y estoy trabajando de auxiliar administrativa, archivo pólizas, introduzco los datos de los clientes. Para mí estar trabajando es una experiencia muy bonita, como persona te superas. Lo que me gusta es salir con mis amigos, pasarlo muy bien y estar un tiempo agradable con ellos. Em dic Caterina, tinc 35 anys i fa 3 anys que estic aquí al SOI. El que faig aquí és productes bàsicament en paper reciclat. Punts de llibre, llibretes, postals de Nadal, fem tallers amb nanos, ensenyant-los a fer paper. Al matí t'obliga una mica a establir uns horaris i l'autoestima també puja. M'agrada fer col·lecció de punts de llibre i un dels que busco és d'escriptors republicans. Els altres els tinc tots. A la CIT preparem les persones per l'accés al mercat laboral ordinari i sensibilitzem les empreses perquè s'atreveixin a incorporar persones amb d'altres capacitats als seus equips. El nostre objectiu és donar suport perquè les persones amb intel·ligència límit puguin garantir el seu dret a una formació i el dret al treball, que possibilita no només la inserció, la inclusió laboral, sinó també la inclusió social, la millora personal. Des de joveneta sempre m'ha agradat fer teatre. El Servei Ocupacional d'Inserció es tracta d'un servei prelaboral d'atenció diürna adreçat a persones amb discapacitat intel·lectual. Cada curs es programen diverses activitats per desenvolupar les competències personals, socials i laborals, elaborant articles en paper artesanal i realitzant tasques de manipulats. D'altra banda, adreçat a joves i adults que volen incorporar-se o reincorporar-se al mercat laboral, el Servei d'Inserció Laboral ofereix acompanyament, orientació i formació per la recerca de feina i millora de l'ocupabilitat. També cerquem la col·laboració del teixit empresarial, oferint suport a la persona treballadora i l'empresa durant l'adaptació al lloc de treball i al llarg de la contractació. Teníem una necessitat de feina, d'un lloc de feina, i vam fer una mica de prospecció i vam anar a raure a la CIT i va venir la Judit i realment el resultat ha sorprès a la pròpia empresa. Treballa amb molt rigor, amb molt ordre, té una relació molt bona amb els companys i el que ens interessa a nosaltres, que és la feina ben feta, i això doncs, és d'agrair. El que més m'agrada és ficar-me a la natura, caminar pels camps, per les muntanyes i tornar a casa després d'haver caminat i una mica cansat. Mira'm. Mira'm. 25 anys fent visibles les persones amb intel·ligència límit.